800 persones s'han aplegat aquest dematí de diumenge a Sant Martí Vell disposades a fer esport. La majoria per fer la marxa popular d'uns 12 quilòmetres, però 180 per afrontar el repte de la cursa de muntanya de les Gavarres. Amb 21 quilòmetres i 990 metres de desnivell positiu. 8:45 del matí. S'acaba de donar la sortida. Vinga, Edu! Filmo, estic filmant! Adéu. Collons, si són colla. Collons! Un petit problema tècnic amb la bateria ha impedit d'acabar d'enregistrar la sortida de tot el grup. Ignasi! Vinga, Ignasi! A mitja cursa, a tocar el segon control, l'Ignasi Ferrer anava destacat amb 2 minuts d'avantatge sobre el segon. Joel Codolà el seguia intentant no perdre més temps. Un parell de minuts de porta l'Ignasi. Nacho, com va, tio? Avui està fort avui, Anem-hi! Un minut i mig més tard, en tercera posició, el francès Jean-Claude Canals, un jovenet de més de 50 anys que figura entre els grans corredors de la Catalunya Nord. Tranquil, que portes més d'un minut i mig. Al quilòmetre 14 les coses continuaven si fa no fa igual. L'Ignasi passava tan ràpid que ni el seu pare tenia temps de tirar-li una foto. És dur? Vas bé o no? Va bé. Hòstia, no caiguis, rei. Som ara a la darrera pujada, la del tallafocs que porta fins a la carretera dels Àngels. Pel que fa a les posicions capdavanteres, tot continuava igual. Això és la part més alta, no? Sí, exacte. Vinga, va, com aquell que és boig. I en la classificació final tampoc hi ha hagut canvis. L'Ignasi Ferrer ha acabat guanyant amb un temps d'1 hora 44 minuts i 38 segons. A 1 minut 45 segons ha arribat en Joel i en Jean-Claude a 5 minuts. Molt bé, nano. Antoni Sánchez ha sigut quart. Pràcticament igualat amb Alberto Vinagre cinquè Vinga, tens en Nacho davant de tot. i Quim Gifre sisè. No digues res, que ja m'imagino que deus estar suant com un gilipoll. Molt bé, nano. Estàs cansat? Merda. Aquests de Palafrugell són la rehòstia. Vas bé o què? Bueno, ben cardat, No pensis més. Això, casca molt bé. Ja t'imagino. Què tal, guapo? Molt bé, maco. Vas bé? Sí. Hòstia, tio, molt bé. Vas a setè? Molt bé. Està bé, no? En Jordi Alsina, àlies Xiu, ha acabat novè, perquè ha sigut finalment adelantat per en Roger Gil i en Xavier Gil. Tots tres han entrat amb menys de mig minut de diferència. Marcel Camprubí ha fet el desè lloc i 2 Jordis, Gou i Carboners, completen la dotzena que ha aconseguit acabar la cursa en menys de 2 hores. 13è ha estat en Roger Vila. Miquel Pujol, finalment 16è. Marc Abelenda, 14è. Quique Sanjurjo, 20è. I Albert Baró ha remuntat fins a la 15a posició. Bravo, Eduard! Ferran Brunet ha entrat 21è. I tant! I l'Edu Baquer, que havia fet el segon millor temps a la cursa vertical Strava a només 1 minut d'en Jaume Cornellà, avui, afectat per una galipàndria, només ha pogut ser 26è. Edu, què? Bueno, No es fa sa fi, avui? estic ben constipat. Estàs ben constipat, hosti, qui et va fer. Bueno, però és molt divertit. Hòstia, sí. Dani Salvà, Estic cagant amb els ous verds d'en Xevi Codolà fa rato. tens en Nil a darrere, que t'està... Sí, ja ho sé, apretant. Home, tio, vas corrent aquí, no corre ningú aquí. En Nil Mercader ha fet una gran remuntada i finalment ha acabat en la 19a posició. Qui? Primer, El primer és uns 25 minuts? i en Joel què fa? Segon.
Al final, 164 participants han aconseguit completar la cursa. L'últim amb un temps d'aproximadament 3 hores i 49 minuts. Costa, ja. Hòstia, Déu-n'hi-do, si costa. Ja fes un patiment de pau. Déu-n'hi-do, Ja s'acaba això, ja. Com es pot observar, regnava el bon humor entre els participants. I és que el recorregut era una preciositat. Ara és diumenge, si ja estem diumenge hem de fotre mala cara i ja se'n pot anar a prendre pel cul, la cursa i tot plegat. Home! Cago en Déu. Segon, darrere d'en Nacho. Qui va primer, Nacho? Nacho. Molt bé. David. Vinga, maco. L'Imma Boada, en 2 hores 12 minuts, ha guanyat en categoria femenina. Pujant. Bueno, vol dir que tens més moral perquè encara xerres. Sí, home. Molt bé, tu. Potser has disfrutat. Sí, senyora, vagi molt bé. Cuita-los, I el pilot de l'helicòpter. Te passarà. Vinga, molt bé això. Xuquita-la. El teu pas queda registrat per la història. Molt bé, vagi bé. Res, com ell que no fa res. Esteu ben colgats, Hòstia, sí, Faig bona cara, ho veurem després. Home, has passat el més dur, no? Vull dir, aquest és més espectacular. Molt bé, tio. Que s'ha fet per un fill, me cago en la porta, Xavi. Així m'agrada. No perdem la moral. Dale la corda, Xavi. Avui no hi ha corda aquest any. No. Esperaven que tu la posessis, Magí. Endavant-hi. A dalt de tot hi ha entrepans. Sí. Hi ha una barbacoa a dalt de tot. Esta última? Em sembla que encara no, però bueno. No em pot faltar gaire. Així m'agrada, moral de victòria. Molt bé, senyors. Molt bé, sí senyor. Què, sense corda ni res? Sense corda aquest any, O vosaltres pugeu, però nosaltres hem de baixar-hi, ara estem pensant a veure com ho farem. Jo tampoc. Com porten la tercera línia, no? Sí, tota la línia ara. Va, segona noia. Va, la segona noia, molt bé. Endavant. La Lina Joana Porcel ha acabat tercera fèmina a 11 minuts de la guanyadora. Molt bé, sí senyora. Endavant-hi. Puedo. Mira la cámara. Ja està. Xuleria, estic filmant-vos, sí. Aquí a dalt. Cap amunt. Estic filmant-vos, A dalt de tot es tiraran fotos, aquí us estic filmant-vos. Per veure com patiu. No, si no patim ara. Descanseu. Serà dalt. Molt bé. I és que la Susana Armengol ha aconseguit, finalment, acabar en segona posició. A la merda. Encara més amunt. Vull per aquí que hi ha... Molt bé, senyor. Demostra el que és un punsadí. Darrere d'en Nacho, o sigui que tot queda a casa. I en Joel anava... Ai, en Nil anava... En Nil ara que t'ha passat anava darrere d'en Ferran. Al final de la cursa, una organització immillorable oferia als participants tota mena de menjars i begudes. Ara m'ha tocat en Xavi anar a treure cintes. Ah, sí? Va dir la teva mare, perquè no rima. Ara se'n passarà tot. Aquest al mig. Llavors hi ha xocolata desfeta i fruita. I botifarra i pernil dolç i formatge. Formatge o pernil dolç. Botifarra. Pues fa una mica amb mi de segon i vaig sentir que deia i en Jordi va dir part i es fica i un altre. El prestigi de la prova augmenta any rere any. Tothom n'ha sortit més que satisfet. A migdia es feia la cerimònia del lliurament de premis i s'emplaçava a tothom fins al proper any.
Que fotrem el pa. Bé, Ignasi, bé! El segon, en Joel Codolà, sisplau. Joel no, Joel. Va, Magí!